quietes les paraules que vam dir-nos. Certa la primavera del teu cos i ser l'espill d'amor dels teus ulls negres. Res no val tant com un instant d'amor. Que la vida no et mima? I tu, des de quan no li tens? Un detallet. Aquesta és una de les moltes reflexions que viuen al meu segon dietari per no perdre'm les molles. Com el seu nom deixa entreveure, es tracta de la continuació de l'anterior dietari, Molles per no perdre'm, tots dos publicats per Editorial Petròpolis, gràcies a la generositat del Jaume Llambrich. Gràcies, Jaume. El primer dietari el vaig escriure pràcticament sense adonar-me'n i em servia per a recollir totes les vivències, experiències i sensacions que ja havia anat publicant a les xarxes socials, sense cap aspiració inicial. Però aquest cop és diferent. I tot i tenir un estil similar, la meva intenció des de l'inici ja va ser escriure un segon dietari, una pràctica a la qual ja estic totalment viciat. Sempre diem que la realitat supera a la ficció, però immersos en la voràgine del dia a dia, no acabem mai de ser-ne prou conscients. Escriure un dietari t'ajuda a escoltar la vida amb uns altres ulls, i aquest és el gran regal que em faig a mi mateix amb aquest llibre. A l'inici de la meva carrera d'escriptor, em fixava en petits detalls, anècdotes i vivències que em cridaven l'atenció i que anotava en un petit bloc de notes. Després, a casa, davant de l'ordinador, resseguia aquestes petites notes, intentava investir-les en ficció per escriure un conte. Ara, cada cop, prescindeixo més d'aquesta ficció i sento un plaer en descriure la realitat, tal com sona, vestida només amb el filtre dels meus ulls. Molles per no perdre'm arribava fins al març del 2012 i abarcava uns 5 anys de sensacions. Josep Igual en va escriure el pròleg i Gerard Vergés en va fer la presentació a Tortosa. Vergés ens va deixar el passat 23 d'abril, com els grans, i amb la seva pèrdua havia de finalitzar el meu segon dietari, com un senzill i sentit homenatge més, com un nou cercle que es tanca i comença a córrer. Aquest cop, l'escriptor i científic Salvador Massip n'ha escrit el pròleg i la presentació anirà a càrrec d'un dels millors successors i admiradors de Vergés, Manel Oller. Mon fill va interrompre en meitat del primer dietari amb una força indescriptible, i en aquest segon dietari n'és el gran protagonista, i aquí està a la portada, mirant el riu, mirant com passa la vida. Que corri, doncs, la literatura i la vida, que el tercer dietari ja està de camí. Sols el silenci, sols...